el que voldríem emmarcar és amb el missatge de la potència i la necessitat de les administracions locals com a administracions educatives. Si fa poques setmanes la Fundació Bofill treia un estudi en el qual s'explicava que la qualitat de l'educació al nostre país s'ha mantingut tots aquests anys de crisi econòmica i de disminució de recursos, ha estat gràcies a la capacitat de resiliència del professorat. Nosaltres, i penso que és una dada que s'ha d'explicar i que s'ha de reconèixer, doncs, la feina de mestres i professors per aguantar la seva feina en condicions molt difícils i fer-la de la millor manera possible i amb bons resultats. No? Aquí voldria afegir un altre agent educatiu que ha fet aquest paper també de resiliència i d'aguantar la qualitat educativa del país, que són els municipis, que és el món local, amb aquesta aposta ferma per tots aquests centres, doncs, que han ajudat en situacions molt complicades a mantenir la qualitat del sistema. I el cas més paradigmàtic crec que és el de les escoles Bressol. És una molt bona notícia que la Generalitat recuperi aquesta corresponsabilitat, que evidentment entenem que això també està durant finançament. Dir-vos que hi ha una molt bona col·laboració amb el departament que ha acabat ara, per entendre'ns, i amb el departament que comença. I una de les coses amb les quals hem estat col·laborant, evidentment, és amb aquesta proposta de finançament de les escoles Bressol. Si parlem d'aquest ecosistema educatiu a la demarcació de Barcelona, parlem de 67.000 alumnes a escoles municipals, per tant, un nombre molt significatiu. Estem parlant d'un 86% de graduació a l'ESO, o, dit d'una altra manera, un 14% que no gradua, i un 17% d'abandonament escolar prematur. El nombre de centres, doncs això, 590 escoles municipals de música i arts, bressol, adults, els que comentava abans, amb 827 escoles públiques d'infantil i primària. Per tant, quan parlem de centres d'educació públics, doncs compteu que aquí estem bastant a la par amb allò que passa de manera obligatòria i amb allò que passa fora de l'educació obligatòria. Val? Algunes dades que ens preocupen especialment i que justifiquen, doncs, un programa com els de transicions, els d'educació 360, que és aquest 18% de població inactiva dels 18 a 24 anys que no cursa estudis, un 30,5% de taxa d'atur juvenil, una taxa molt elevada que tots compartim amb preocupació, gairebé un 79% de taxa d'ocupació de la gent que gradua recentment i un nombre molt baix, i que també hem de posar en el focus, de formació permanent de població del 25 al 64. Estem en un 7,7%. Per tant, hauríem de, com a mínim, doblar aquesta xifra per estar contents com a país. No?